Enterreu-me en batí en sabatilles és la història de la peripècia vital del poeta Joan Valls i Jordà. Joan Valls i Jordà va néixer a Alcoi l'any 1917, pertany a aquella generació de poetes que es van formar durant la República, van madurar durant la Guerra Civil i van patir el primer franquisme. Amb la diferència respecte a altres col·lectius de poetes que mentre aquells estaven en grans capitals, amb la qual podien formar un grup cultural prou important en el que es podien recolzar uns a altres i es podien difondre uns a altres, Joan Valls estava en una ciutat xicoteta en la que tenia molt males comunicacions i de la qual era molt difícil eixir culturalment com d'altres mitjans. Joan Valls va aconseguir superar tant aquestes dificultats com les seues pròpies dificultats personals, perquè el poeta era un home que va patir una malaltia infantil que li va deixar importants seqüeles. Ell tenia l'estatura d'un xiquet de 10 anys, no tenia una formació universitària, que va deixar d'estudiar als 12 anys, com molts xiquets treballadors de la seva època, i es va formar d'una manera absolutament autodidacta. El poeta el van descobrir els valencians quan va publicar el que seria el segon llibre de poesia que es va publicar en català després de la guerra, l'any 1947. El primer el va publicar Xavier Casp i el segon va ser el de Joan Valls. Este llibre, per una casualitat, va anar a parar a una llibreria de València perquè Joan Valls, que s'acabava de casar, se n'anava de viatge de noces, va arribar a València, va baixar del tren i va deixar 10 llibres a la llibreria que hi havia enfront de l'estació. I allí va ser on Carles Salvador va veure el llibre, Josep Giner va veure el llibre, i tota aquesta gent es van anar interessant per Joan Valls i d'alguna manera el van incorporar al que era el món cultural valencià. Tot i que va continuar estant prou apartat perquè Joan Valls, per les seves limitacions físiques, viatjava poc, no tenia cotxe, ell deia que no arribaria als pedals i no tenia manera de difondre's tant com altres, a banda que, lògicament, per exemple, Vicent Andrés Estelles era periodista, tenia mitjans de difondre's, Xavier Casp tenia una editorial, Joan Valls es publicava els seus propis llibres. Per això va tardar molt a ser conegut dels estudiosos que el van descobrir, en els anys 80 i en què van començar a valorar-lo.